Gràcies, Marta. Va, i ara anem cap al Nova York dels anys 60 amb una novetat editorial, literària, que, de fet, té una inspiració molt cinematogràfica i un protagonista al que li ofereixen $500, que a l'època devien ser cèntims, perquè s'agiti amb una dona que és casada. La persona que s'ho ha inventat tot i que ha titulat Els claustres, editat per Coma Negra, és Víctor García Tur. Com estàs? Molt bé, Laura. Escolta'm, tinc entès que, com deia, és una novel·la que parteix del cinema, de fet, d'una pel·lícula que a tu t'agrada molt, que si et sembla ara en veiem un bocinet i en seguim parlant. Va. James Stewart i Kim Novak protagonitzen este thriller, que és Vertigen, Vértigo, que tu quantes vegades has vist? No ho sabria dir, però segurament és de les pel·lícules que més he vist. I no per escriure el llibre, sinó perquè és una pel·lícula que sempre m'ha entusiasmat i la torno a veure i m'ho torno a passar molt bé. I és una pel·li magnífica, vull dir, de guió, de música mateix, és una meravella. Val a dir que aquí hi ha una pirueta, perquè ja al seu torn Vertigen està inspirada en un llibre, en una novel·la, i tu t'inspires amb la pel·lícula per fer una altra novel·la, que és Els claustres. Però en quina part de la pel·lícula? En la part, potser, de l'amor obsessiu. A la pel·lícula el que passa, bàsicament, i per això avui la llegim com una pel·lícula sobre amor tòxic, una pel·lícula sobre el perill d'aquest amor obsessiu i masclista moltes vegades, i on vaig en aquesta part del qui s'obsessiona amb l'altre, i que se li crea, que és el que passa a Vértigo, se li crea una imatge fantasmal o ideal de l'altre que potser no és la realitat. Clar. Tu diries que tu també estàs obsessionat amb algú que és Alfred Hitchcock? Perquè el teu primer llibre, Els ocells, tinc entès que també et vas basar en una obra seva. Amb els ocells. Exacte. Què t'encisa tant? Bueno, amb Els ocells va passar una cosa. La contrària és que era una pel·lícula que no m'obsessionava perquè no l'havia pogut veure fins que no vaig ser adult. Llavors, però un cop vista, un altre mite del cinema, que jo em quedava amb les ganes de refer-ho a la meva manera. A veure, Hitchcock és que dona molt de sí, ens ha deixat com uns clàssics, és com, no sé, com Shakespeare, que ens ha deixat allà unes idees que sembla són temptadores a l'hora de voler fer el teu. Va, entrem de ple als claustres, que no l'ubiques al San Francisco on passa Vertigen, sinó que, com deia, ens n'anem cap al Nova York dels anys 60 i allà tenim a Muntadas, que és una persona que no és ni d'aquí ni d'allà, i també a Mott, que la defineixes com una espècie de ventafocs a la seva manera, no? Quina mena de relació o relacions s'estableix entre ells? Clar, és una relació que no pot anar bé ja per una qüestió de classe, no? El Muntadas és un fill d'exiliats, fill de republicans catalans, s'ha criat a França, però França no és casa seva, ha anat com voltant i ha acabat a Nova York, ha acabat allà. És una persona, a més és una bala perduda, és un Rolling Stone, va d'una banda a l'altra, ell diu que va deixant enrere països. Política de terra cremada. Sí, bueno, això ja no s'hi pot tornar, ja he perdut els amics allà i ara me'n vaig cap a una altra banda agafant feinetes sempre feinetes, per tant és una miqueta pelacanyes, mentre que ella, clar, ella és una dona de casa bona, de Nova York, és tota una Kim Novak, és tota una senyora molt elegant i és el pelacanyes, vull dir, és que què ha de fer aquest, com se l'ha de lligar aquesta tia, és impossible. Clar, llavors és una relació, diríem, desigual? Desigual, totalment. Impossible? Sí. Impossible com són les relacions, en el cinema, no diré la realitat, però en el cinema i la literatura, que són impossibles, però sempre, com a lector, espectador, vols que s'ajuntin, a veure què passa. L'escena clau dels claustres passa a The Cloisters, que és un espai molt únic que està a Nova York.
Com ens l'expliques, per la gent que no l'hagi visitat? Sí, bueno, començo explicant que jo no l'he visitat tampoc, perquè jo no he visitat Nova York. Com? A la vida. El qual no sé. Llavors la meva Nova York és imaginària, com m'hauria estat San Francisco si hagués triat San Francisco. Però Nova York m'anava molt bé justament perquè allà, entre d'altres coses, perquè hi ha aquests claustres, no?, que van ser portats pedra a pedra, és un claustre romànic, entre d'altres, això és un museu, és a dir, entre d'altres tresors romànics, hi ha aquests claustres que van ser portats des de la Catalunya Nord cap a Nova York, no? I ara ja sembla que hagi estat tota la vida allà, no? Tu si t'hi passeges, jo no ho he fet, però aquí s'hi passeja és com si sempre han estat allà, no? De fet, el Borges té un poema sobre els claustres, sobre lo irreals que són, no? Què fa això, no? Que això és europeu, no? Que és aquesta cosa fantasmal de pedra que hi ha aquí. Té una cosa com de cartró-pedra, perquè no casa. Bueno, però és pedra, clar, no casa amb l'entorn. Bueno, o ara ja casa, perquè ja porta 100 anys, doncs ja és d'allà. Ja s'ha fet seu lloc. És robat, és patrimoni robat, però... Quin paral·lelisme podem trobar entre muntades i els claustres? Jo no vull acabar de definir-ho tant, però diria que els claustres tenen més a veure amb ella, amb la irrealitat d'ella, amb la cosa de ser una construcció, de no ser real. D'acord. Sí? Pensava que potser per aquesta cosa d'haver estat desarrelat d'un lloc. Sí, també. Hi ha uns quants personatges que són desarrelats. A la novel·la hi ha uns quants personatges que ensenyen maneres diferents de ser desarrelat, d'haver abandonat el país. Haver abandonat el país a la força, o haver-lo abandonat per gust, per negoci, pel que sigui. Diferents maneres d'emigrar i de deixar un país i començar una vida en un altre. Jo els agraïments no he vist a Google Maps, però clar, si tu no has anat mai a Nova York ni als claustres, com has explicat també el recorregut que fan els personatges per llocs mítics i emblemàtics de la ciutat de Nova York? Clar, són mítics i per tant són els que surten a les guies, són els que trobem en altres llibres, no? Una miqueta és un Frankenstein que fas de fragments que trobes en llibres. I no vas tenir mai la tentació de dir no, jo vull anar a fer el recorregut, vull anar a veure quina olor hi ha allà, quin és el color real d'estos indrets? No, sé que molta gent necessita anar als llocs però tampoc no pots permetre anar als llocs, no? Tots els llocs que vols tractar. I en literatura, o com a mínim a la meva literatura hi ha una part molt important que és la fantasia. Malgrat que sigui Nova York, no acaba de ser... És el Nova York d'aquesta novel·la, vull dir, i és el Nova York dels anys 60. Clar. És una altra cosa. Ja, en tot cas el Nova York que tu pots veure avui dia no és el dels anys 60. Segur que no. Segur que no. Sí. Parlem per un moment del protagonista, que és Muntades, que és aquesta persona, com diem, d'aquí, d'allà i d'enlloc, a qui en un moment determinat li acaben dient torna't a Europa, desapareix a Mèxic o a Cuba. Amb ell l'hem de veure com un perdut, com un perdedor, quina mena de... A part de pelacanyes, quina mena de protagonista tenim aquí? Jo el veig com a la cançó del Dylan, Rolling Stone, a més ara tenim el biopic, aquesta imatge del que no té casa, no té un lloc, no té lloc on tornar perquè no existeix. És a dir, molta gent tenim un lloc on tornar, jo per exemple en tinc, però segons com t'hagi anat... Quin és per tu? El meu és Barcelona, de fet. Que és on vius? Sí, és on he viscut molts anys. Però qui no el té, i és el cas del Muntades, que és algú que justament o va fugint o va sent expulsat. I llavors quadra amb aquesta cançó del Dylan, del que va voltant i a veure què passarà. I tampoc no espera gaire del que pugui passar. I diries que malgrat que tenim un protagonista masculí aquí als claustres, la veu cantant La porten les dones? En la novel·la és molt important, no sé com dir-ho, com la visió femenina. El que passa és que hi ha la trampa que, clar, nosaltres estem seguint, en la novel·la estem seguint aquest home. Llavors nosaltres potser sabem llegir per damunt d'ell i veure d'altres coses que passen, o potser no, estem entregats a la seva visió, que és la visió d'un home que justament no és capaç de veure segons quines coses, perquè té com una mirada, té la mirada masculina que hem vist durant molts anys al cinema, que és incapaç de veure fora del quadre què passa, i passen d'altres coses. Clar. Víctor, diries que al llibre hi has posat alguna mena d'ous de Pasqua per a aquells lectors que són més lectors i que saben llegir entre línies? Perquè abans esmentaves, per exemple, a Jorge Luis Borges, que de fet té un poema sobre els claustres i tu una mica, veladament, l'esmentes, una mica amb el nom afrancesat, i també fas que Muntades acabi anant cap al Canadà, que és on basaves justament la teva novel·la anterior, on l'ubicaves, no? Sí. Sí que hi ha com... Potser és la manera d'escriure. Sempre m'agrada com petites
li pots dir acudits o petites referències de d'altres obres, sempre m'agrada, no? De fet, a mi el que m'agrada és com m'ensenyar les cartes, no? Dir, ei, que estic jugant amb aquests elements, no? Hi ha Hitchcock, no? Però hi ha altres elements que... Hi ha el Borges, justament. Hi ha altres elements que vull que se sàpiga, no? Quan estiguis llegint, que estan allà. En el cas de Canadà, no era tant com de la pica d'ullet a un mateix, perquè la meva novel·la anterior està ambientada a Montreal, sinó que tirava més d'un fet real, un fet històric, és que cap al final, això és l'any 66, llavors tenim personatges que han rebut la carta, personatges nord-americans que han rebut la carta que se n'han d'anar a lluitar al Vietnam, que seran reclutats. I llavors és l'època que hi ha una gran fugida cap a Canadà, és com la terra promesa, cap on qui pot, fuig per evitar la guerra. I és aquest moment també de fuga també de serveis cap a Canadà. I en Muntadas es troba que ell fuga, se'n va cap a Canadà per uns altres motius, però està envoltat d'aquests nanos superjovenets que el que estan fent és que no volen anar a morir a Vietnam, lògicament. Clar. Víctor, si mirem la teva bibliografia, així de forma una mica retrospectiva, ens adonem que tots els teus llibres publicats tenen premi, tret dels claustres, però és que acaba de sortir. Repasso, a veure si ho tinc ben entès. Vas guanyar el Documenta amb els contes de Twist and Shout. Vas guanyar el Marian Baireda amb els ocells, el Mercè Rodoreda de contes amb El País dels Cecs, el Premi de novel·la curta Just Manuel Casero amb Els romanents i el Premi Sant Jordi amb L'aigua que vols. Quin paper d'una banda juguen els premis a la teua obra, o sigui, a la teua producció novel·lística i també de contes, i com te sentiràs si els claustres, per a aquelles coses de la vida, no s'emporta cap premi? No passaria res. Segur que no passaria res o tindries un disgust? No, cap ni un. Home, no, només faltaria. No, això dels premis és més accidental, vull dir que... Home, però és que tots. Bueno, però, no sé, és una irregularitat que s'ha complert, però es podria haver complert una altra, que cap ni un n'hagués guanyat i no ho estarien comentant. Però per què els premis, també? Per què m'hi presento, no? Al final, també, potser la meva vida ara està més, pel que fa a feina, està més solucionada. Després de molts anys de ser autònom, puc conformar un sou, no? Però durant molts anys, és que jo soc dissenyador gràfic, soc autònom, durant molts anys, doncs no... Arribar a final de mes era com molt complicat, i si llavors, si estaves escrivint i hi havia la possibilitat d'enviar un premi, doncs era una cosa, no? Una entrada extra que et podia interessar, i m'interessava, i també una qüestió de quan comença, sobretot, no? Vull dir que per això tenim aquesta sort, que tenim aquests premis que ajuden a engegar carreres, no? Com és el cas del Documenta, per exemple, no? Que és per menors de 35 anys, i com hi vaig presentar, doncs em va permetre que, en comptes d'haver d'anar a picar portes editorials per dir aquest és el meu llibre, doncs d'una manera més... és la via ràpida perquè es pugui publicar, que és el que vols. Tu que has fet amb diverses editorials tantes portades del llibre, no t'he preguntat si la dels claustres l'has fet tu? Aquesta és meva, sí. Sí? Ens en fas 5 cèntims i així ens acomiadem? Sí. Clar, és que amb Coma Negra treballo amb diferents editorials, treballo amb Arcàdia, treballo amb Angla i treballo amb Coma Negra, fem els portàtils, fem diversos segells de Coma Negra. Clar, quan va arribar el moment de publicar la meva novel·la, doncs ho vam parlar amb el Jordi, que des del primer moment, doncs, de bon grat, em va dir, clar... Feia de mal fer encarregar-la a algú altre, clar. I, clar, la novel·la en si és un homenatge al Vértigo de Hitchcock, però jo que vinc del disseny gràfic, a Vértigo, dissenyadors i no dissenyadors, trobem també, hi ha un personatge molt interessant, que és Saul Bass, que és el dissenyador dels crèdits. Els crèdits de Vértigo també són uns crèdits molt innovadors a l'època i que li donen molta personalitat a la pel·lícula. Llavors la coberta havia de ser un homenatge en el pòster i en els crèdits, és a dir, en el cartell i en els crèdits d'aquest Saul Bass, no? Aquesta idea com de la il·lusió òptica, el moaré, la il·lusió òptica i el personatge que cau, com passa a Vértigo. Doncs ja ho veieu, una obra total de Víctor García Tur, Els claustres, que ja podeu trobar a totes les llibreries. Que vagi molt bé, Víctor. Fins aviat.